L'Escola d'Hoteleria de la Universitat ha acollit una jornada de degustació de pollastre, un acte que ha servit per demostrar que amb un ingredient tan corrent es poden elaborar plats dignes de la millor cuina. És un farcit de pollo, tallat a tacos, pelat fora la pell, fora els ossos, amb un farcit de fruits secs que du passes, pinyons, orejones i figues seques. Això va embolicat amb una pasta filo, és una pasta molt prima, que s'hidrata prèviament amb un pot de mantequilla, se li posa relleno, s'embolica. Guillem ha fet un pollastre enrotllat. És un dels 7 plats que han elaborat els alumnes de cuina de l'Escola d'Hoteleria amb el pollastre com a ingredient principal. Són aquests, pernilets en canyella, amanida de pollastre, escaldums. I sobretot el que volem reflexar és que és un producte que la societat espanyola té al seu alcanç i que probablement l'únic defecte que té és que és molt barat. Però per la demés és un producte magnífic en tots els òrdens. En el conjunt d'Espanya es consumeixen 22 milions de quilograms de pollastre a la setmana, d'aquests un 5% a les Balears.